Pues bueno, podem començar ja amb el primer ponent, que és el Vicent Moncho Mas, i que parlarà del procés de medicació a Cerner Millennium. Bona tarda a tots. En primer lloc, vull agrair a Forum CIS per donar-me l'oportunitat de contar una petita part de l'experiència que estem vivint a Dénia. El que vaig explicar-les va ser molt curt, però explica una de les parts que fa més potent la implantació que tenim a l'Hospital de Dénia. Som un hospital nou, ja que vam obrir el febrer del 2009, i vaig explicar quatre coses molt breus. És a dir, en primer lloc vaig explicar una mica en què consisteix l'Hospital de Dénia i que és un departament de salut de gestió privada a la Conselleria de Sanitat, i això els facilitarà entendre allò que hem fet, perquè ho hem pogut fer i ha sigut prou senzill, no? Després explicarem la complexitat del procés de medicació a l'hospital, un hospital que obri des del moment 1 sense ningú paper, i per tant tots els processos estaven per damunt del sistema, no? I un procés dels més complexes és el procés de medicació. Després els components tecnològics que fan que això sigui possible, perquè a més el procés de medicació no corre només damunt d'un sistema, sinó que tenim tota una part assistencial, una part logística i tenim una part econòmica. I veureu com té la seva complexitat i al final una sèrie de conclusions. En primer lloc, què és Dénia? D'acord? Dénia és, si us fixeu, és la comarca que tenim més al nord d'Alacant. Tota aquesta comarca pertany a la província d'Alacant. Tenim aproximadament uns 150.000 habitants. És una comarca costera, tres ciutats de costa turístiques que són Dénia, Xàbia i Calp, i després tota una part de muntanya amb petites poblacions. Les característiques importants de l'Hospital de Dénia és que és una concessió administrativa durant 15 anys. Això és el model Alzira. Els que no coneixeu en què consisteix, es tracta bàsicament en que el govern el que fa és com les autopistes, és a dir, passa la gestió de la sanitat a una empresa privada, i aquesta empresa privada té durant 15 anys la responsabilitat de la gestió de tota la salut d'aquest departament, d'aquesta comarca. I a canvi, el que recebis és una càpita, és a dir, per cada habitant, actualment estem recibint uns 639 euros a l'any. D'acord? Amb això hem de finançar tota la sanitat, tant hospitalària com primària, és a dir, tenim a l'àmbit la gerència única i la financiem tota, i a banda teníem que construir un hospital nou, que és este. El concurs el vam guanyar en l'any 2005, finals de 2005, i a febrer del 2009 van obrir a l'hospital. L'empresa que guanya aquest concurs es diu Marina Salut i és una empresa que està composada per dos socis capitalistes, que són, per una part, DKV, l'asseguradora, per una altra part, una companyia local valenciana, que és Ribera Salut, que està formada per les entitats financeres locals, no? Bancaixa i Camp, que ara no sé si seria Bankia, i el Banc d'Espanya, no? I després, coses que cal tindre en compte, tenim un únic hospital de referència, que és el nou que hem construït, dos centres de salut integral, que és ampliar centres de salut grans amb una sèrie d'especialitats, com pot ser rehabilitació, radiologia, etc., i intentem fer-ho en les zones que estan més lluny. I després tenim l'atenció primària, tenim 11 zones bàsiques de salut, i com podeu veure, en la distribució tenim 34 consultoris auxiliars de poblacions que van des de 20 habitants a 500. D'acord? Coses interessants a saber de Dénia és que va ser el primer experiment que va fer la Conselleria de tindre en aquesta comarca un hospital públic previ. Perquè les altres concessions, com havien sigut Alzira o Torrevella, agafaven una comarca que no tenia hospital.
i per tant creant un hospital nou i tota la gent que treballava era personal laboral. El nostre experiment consistia en que anàvem a agafar un hospital vell, públic, de gestió pública, anàvem a agafar el 60% del personal d'aquest hospital i anàvem a incorporar-lo en l'hospital nou. Per tant, tenim un hospital on estem treballant personal laboral i personal estatutari conjuntament. I això dificultava tot el procés este. El procés de medicació. Des del nostre punt de vista, el procés de medicació està basat en aquestes 5 parts. Per una part és la part mèdica, que és la prescripció. I en la prescripció, com ara veureu, tenim un punt que és l'ajuda a la prescripció, és fonamental, és a dir, el facultatiu necessita que l'eina li aporte, no? I nosaltres li aportem en l'eina a partir de una solució que es diu Multum de Cerner, i aquesta solució, com ja veureu, el que fa és s'encarrega de les alertes medicamentoses, del xequeig de dosis, d'interaccions medicamentoses, etc. Des del primer dia van prescriure per principi actiu, val? Per tant, el catàleg de medicaments anava per principi actiu i això estava regulat per la Comissió de Farmàcia Terapèutica. Però el que també fem era facilitar la prescripció, és a dir, generar una sèrie d'ordres de prescripció que foren estàndards i que d'aquesta forma facilitaren el procés del metge. No tinguera que fer, tinguera que fer el mínim de clics possible. Ara bé, aquest és el procés de prescripció. Després tenim la part del farmacèutic, la validació. El farmacèutic ha de validar les prescripcions. Ara bé, el que vam fer, junt amb la Comissió de Farmàcia i els farmacèutics i els clínics, va ser definir un alt grau d'autovalidació. És a dir, per a certes medicacions estàndard o per a certs tractaments, el farmacèutic no hauria de validar aquesta medicació. Passaria automàticament la validació. Després, al final, veureu en quin nivell de xifres d'autovalidació estem treballant actualment. El següent pas és la dispensació. És a dir, tenien que obtindre el producte a la mateixa ubicació del pacient. El que van fer va ser instal·lar magatzems automatitzats Pixis, d'acord? En totes les unitats d'infermeria, en quiròfans, en la UCI, de forma que poguérem aconseguir que tota la medicació estiguera dins de dispensadors automàtics. Això provocava que teníem una quantitat molt gran de dispensadors o optimitzàvem molt la distribució de la medicació. Després, el que necessitàvem era adequar a la pauta del pacient, és a dir, tindre, sincronitzar en temps real el que eren els estocs en els Pixis, de forma que pogueren tindre estocs mínims en la pròpia planta. El següent pas important era l'administració, és a dir, tenien que fer que les infermeres poguérem assegurar els 5 correctes, el pacient, la medicació, la dosi, el temps i la via. I a banda tot això, amb tot el que ens obliga la legislació, és a dir, el registre legal tenia que estar assegurat pel propi sistema. I després la reposició, és a dir, aquests realment el que tenim són magatzems en les pròpies plantes, per tant, perquè això no sigui una logística complexa que necessite de molts recursos, tenien que fer ajustar molt bé els acords de consum i la reposició, és a dir, els toques online, per tant, la reposició l'optimitzàvem. Aquest és el mapa de sistemes. I d'aquest mapa de sistemes que tenim a l'hospital... Un minut. Et queda un minutet. Ah, doncs aniré prou a pressa. Aquest és el mapa de sistemes. És impossible que ho faig en un minut. D'aquest mapa de sistemes tenim aquest és el mòdul de prescripció de la conselleria, diríem que és el mòdul de prescripció de farmàcia externa, que el tenim integrat. Després, aquest és el nostre sistema Cerner Millennium que tenim a l'hospital i que ho gestiona tot, exceptuant l'agrupador de 3M, el sistema de laboratori, que tenim un sistema d'ací de Badalona, el Dietools, la dietètica, el que donem de menjar als pacients, i un sistema per a fer
crear DVDs de radiologia per a pacients que se'n van fora. Tot el que ho tenim en Cerner Millennium. Àmbit de gestió, tenim Oracle Business Suite, tenim per a la logística, el que gestiona els dispensadors automàtics, una aplicació de Grifols, que és el Mercurio, i després tenim uns sistemes per a fer les integracions. Respecte al flux de treball, de prescripció i medicació, el metge prescriu la medicació, passa un procés d'autovalidació automàtic. Si no valida automàticament aquesta medicació per la tipologia de medicació, el farmacèutic l'ha de validar, i si la valida, ja automàticament apareix en el cens de medicació del pacient que tenim en Aspixis. I després, quan es valida, ja podem anar a l'administració. Així podem veure pantalles de com és el procés de farmàcia, de com afegim, això és una llista de medicacions d'un pacient. Així vegem que el facultatiu pulsa agregar i té un buscador contextual de medicació que fa molt simple la prescripció. Una volta ha posat aquesta prescripció, té la possibilitat en order sentence, quan tenim ja una sentència de medicació predefinida, no és necessari, però en el cas que no fora, té que posar les dades mínimes. Una volta firma, salta el que és Multum, que detecta si tenim alertes, si tenim interaccions entre medicaments, si hi ha duplicitat de medicaments, si les interaccions són greus, moderades, lleus. El facultatiu pot anul·lar aquesta interacció i seguir endavant. Per tant, té que estar obligat a ficar una raó d'aquesta anul·lació i, a més, té informació de per què tenim aquesta interacció. I aquesta seria la pantalla que té el farmacèutic per a fer les validacions d'aquella medicació que no ha passat el procés de validació. Com són pantalles, vaig més de pressa. I després tenim la gestió dels pacients, és a dir, els pacients tenen que estar en el cens d'Aspixis, i això ho fan a partir d'events que es produeixen al sistema per a l'ingrés, quan hi ha trasllats de pacients o quan hi ha alta. ¿Vale? I va actualitzant-se el cens a partir de missatgeria estàndard a QL7. En el que respecta als estocs, el funcionament és similar, és a dir, tenim, quan es produeix una retirada, això produeix un event en el sistema que produeix la disminució de l'estoc en l'e-business suite, que gestiona tots els magatzems, i les ordres de reposició en el sistema Mercuri. Quan es produeix el redis d'administració, tenim les imputacions des del punt de vista de costos a l'eina de facturació. Aquesta és la pantalla que té de retirada de medicació la gent d'infermeria en el sistema, i aquesta altra és la que té en el Pixis, on una volta identifiquen el pacient apareix tota la medicació que està validada i que poden retirar. Aquesta és una infermera treballant amb el Pixis. Una volta van a l'habitació del pacient, tenen que registrar l'administració d'aquesta medicació i comprova les 5 verificacions que hem comentat abans. Components tecnològics és complex, és a dir, tenim Oracle Business Suite, Cerner Millennium, Abucasis, Mercurio. Per tant, tenim 5 sistemes treballant conjuntament per a que la part assistencial, la part econòmica, la part de gestió del magatzems estiguin funcionant conjuntament. Missatgeria estàndard sempre, AQL7. És el que ha fet que siga senzilla aquesta implementació. I acaba. Conclusions. Actualment tenim un catàleg de més de 1.500 indicacions de medicació en els 3 anys que portem funcionant. Més de 500 order sentence, que són orders estàndard, val? Que passen al procés automàtic. Més de 3.000 productes farmacèutics. En un mes se firmen unes 13.100 ordres. Això són dades d'octubre de 2011. El que és important, el 83% de la medicació és autovalidada, per tant el treball del farmacèutic només és en el 17% de lo que es prescriu. Hi ha 5 sistemes d'informació, tenim 26 dispensadors automàtics, la part d'integracions és molt complexa, són 35 interfícies i generen més de 1.000 missatges diaris. Com volem millorar? Volem facilitar la tasca del professional, és a dir, tenim que intentar augmentar el nivell d'order sentence, augmentar la qualitat en totes les alertes, etc., a nivell d'informació, que sigui un procés molt senzill. Volem
Establir marcs de col·laboració entre diferents especialitats, com pugui ser el laboratori i farmàcia, per a aquelles interaccions que puguin hi haure entre resultats de laboratori i medicació que se li està donant. En aquest moment, aquesta part no la tenim resolta. I al final, que tot això estiga garantitzat, tota la traçabilitat. A més, el control de la despesa farmacèutica el podem anar gestionant en el moment que controlem tot el catàleg, perquè no n'hi ha possibilitat de prescriure a través de paper. I així acaba. Tinc que anar una mica de pressa. No, no, perfecte. Moltes gràcies, Vicenç, i per la apretada, perdona, però és que tenim una mesa molt apretada, molta gent ja, per l'interès, precisament, perquè hi ha moltes coses interessants. És aquest micròfon. Vicenç, un parell de preguntes. La primera, de tipus organitzatiu. L'organització pel flux des de la prescripció fins a l'administració, el teníeu així ja des de l'any 2005? O arran de fer la implantació d'aquest mòdul, que entenc que ha sigut relativament més tardà, no? O també va ser des de l'inici de l'implantació, no ho sé. Us heu obligat a fer canvis, aquesta n'és una. I l'altra, les fonts d'informació per tot el tema de les alertes, d'on les agafeu a banda del que és la base de dades de medicaments? Les agafeu també de dades clíniques, de dades de laboratori? Com ho integreu això? El procés de medicació és tal qual l'he explicat des del dia 1, és a dir, des de febrer del 2009. Evidentment, veníem d'un hospital que era tot procés paper, que era l'antic hospital de Dénia. L'avantatge d'obrir un hospital nou era que tenien la possibilitat de fer tots aquests canvis organitzatius. D'acord? Per tant, no, va ser molt senzill. Aquest és el motiu de que hi ha certes coses que nosaltres no hem tingut que fer una migració. Realment, no... No vàrem migrar pràcticament dades clíniques de l'antic hospital a este, ho vàrem fer a demanda dels facultatius. Tenim les històries clíniques en paper de l'altre hospital en un magatzem en Albacete, i si necessiten alguna història clínica se digitalitza i s'envia i s'integra en la història. Per tant, tenien la possibilitat de fer-ho tot nou. El que sí que van començar a posar més tard va ser Multum, el que hem vist, que és la base de dades d'interaccions, duplicitat terapèutica, etc. Això ho van fer a posteriori per temes d'internacionalització, perquè van ser la primera empresa en llengua espanyola que va implantar aquesta eina. És una eina americana, val? I Multum té actualitzacions trimestrals, és a dir, Cerner des dels Estats Units trimestralment fa una actualització de la base d'interaccions, i crec que aquesta la desenvolupen en una universitat americana que té el seu hospital i són els encarregats de fer l'actualització realment trimestral. Per tant, cada 3 mesos actualitzem. I dades clíniques o dades de laboratori, del sistema, del repositori clínic? Les dades de laboratori? Per exemple, si prens dosis o fer recomanacions? No, fer recomanacions de dosis o, per exemple, per fer limitacions de durada de fàrmacs, coses d'aquest tipus? En el mapa de sistemes el que no teníem producte de Millennium, de Cerner, era la part de laboratori. Tenim un sistema SilverLab independent. Aleshores, quina és la part que volem seguir integrant? Ficar aquestes possibilitats, que sí que haurem anat a un producte tot integrat, sí que ho haurem fet d'inici. Però clar, teníem que arrencar, realment ho vam fer en 18 mesos, la implantació. Teníem que assegurar que tot el laboratori funcionara des del primer dia i deixàvem això ja per a nota, no? Que és el que volem fer a continuació. Una pregunta, quan et refereixes a l'autovalidació de medicació, és complementat amb aquesta ajuda a la prescripció que hi ha, i és a tots els àmbits de planta, urgències... Sí? Vull dir, perquè bueno, sembla que la figura de la validació de la farmacèutica, en aquest cas, és una figura bastant... Bueno, sorprèn que hi hagi un índex tan alt, no, d'autovalidació, dic, a veure si podies una sí. Mica més de detall, i sobretot això, si és tots els àmbits, urgències també. El procés de farmàcia és en tots els àmbits de l'hospital igual. L'únic punt on podem tindre alguna eixida diferent és en urgències, en certes actuacions en urgències, on primer fem l'extracció de la medicació des del PICSIS, fem el que anomenem un override, és a dir, traiem la medicació i després ja la prescrivim, d'acord? Però, i en aquest cas, sí que tu es dona la medicació i sí que pot ser que li arribi al farmacèutic per a validar-la, d'acord? Però
en principi és en planta, UCI, etc. És a dir, el procés, el major interessat en que el procés de validació augmenti del 83 al 93 és el propi farmacèutic. I com ho aconsegueix? A partir de tindre que el sistema aporte el seu coneixement, i això és a partir de les validacions, i dos, fent ordres d'indicació. És a dir, les ordres d'indicació és fer un paracetamol, una pastilla puntual, això no cal que t'ho valide. D'acord? És a dir, hi ha certes medicacions que el farmacèutic sap que no, que va dir que sí. Aleshores, ho automatitza. Gràcies. Moltes gràcies. I molt bon viatge i gràcies per venir. L'altra ponència és d'en Josep Fernández Bayo, d'Audiat, i parlarà de la teleradiologia Marine Viewer, o no sé com es pronuncia. Raïm, Raïm. L'Audiat és un centre diagnòstic que està dintre de la Corporació Sanitària i Universitària Parc Taulí. I bé, té diversos centres d'activitat, el diagnòstic per la imatge, medicina nuclear, laboratori, anatomia patològica, l'oficina tècnica de cribatge, i també hi ha el centre d'imatge mèdica digital, el qual dirigeixo, on ens hem dedicat també durant molts anys a desenvolupar software de solucions d'emmagatzemament i visualització d'imatge mèdica. Molts de vosaltres ens coneixereu els nostres productes, que són els productes Raïm. Bé, l'activitat de teleradiologia es centra en dos grans grups. Un seria el TAC d'urgències i l'altre seria l'activitat programada. El TAC d'urgències són hospitals que no disposen de prou radiòlegs per donar aquest servei d'atac urgent durant les nits, els caps de setmana i festius. Aleshores ens envien les exploracions a UDIAT, els radiòlegs doncs, les diagnostiquen i fan l'informe, i a l'informe el retornem cap a aquest hospital que ha realitzat la prova o l'hospital remot. I l'activitat programada, que se centra doncs, en TACs o ressonàncies o mamografies, és d'hospitals que per pics d'activitat que puguin tenir i que no puguin assumir, doncs també ens els envien. No? En aquest cas és activitat que es fa durant la jornada laboral normal i sense que sigui activitat urgent. Tenim dos escenaris, que seríem amb integració i sense integració, que ara passaré a explicar. L'escenari sense integració, que és el més senzill d'implantar, és l'escenari més senzill on l'hospital que realitza la prova doncs, només necessitem que tingui el TAC i el tècnic que fa l'exploració, ens envia les imatges en format d'ICOM, amb una transmissió d'ICOM, i li oferim una pàgina web on pot fer la petició electrònica de l'informe. Aquest informe entra dintre el nostre sistema i es presenta al radiòleg com si fos una exploració pendent d'informar interna. I un cop informada es retorna aquest informe. No? Aquesta és la pàgina web que es presenta al tècnic, on hi ha un llistat de les exploracions que ha enviat. A partir d'aquesta columna doncs pot veure el número d'imatges que té cada exploració perquè ell pugui comprovar que realment l'exploració ha arribat correctament. I després tenim aquesta última columna, que hi ha tot d'icones que ens indiquen l'estat de l'exploració. No? Pues, pendent d'enviar la informació, que seria pendent de fer la petició, pendent de realitzar l'informe, o hi ha l'informe realitzat i que llavors el pot consultar. Quan ell selecciona una exploració que encara ha de fer la petició, li apareix aquesta altra pantalla amb un formulari on en la majoria de dades, com el nom del pacient, el número d'història o la data de naixement, doncs ja estan omplerts perquè els agafem de les imatges que ens han enviat, i ell senzillament ha d'omplir el que seria el metge sol·licitant, el metge que sol·licita la prova, i el motiu de l'exploració, un mínim d'orientació clínica perquè el radiòleg pugui acurar més el diagnòstic. Com he dit, doncs, això provoca que en el nostre sistema d'informació aparegui una exploració pendent d'informar i el radiòleg doncs, la pot informar. La pot visualitzar i la pot informar i es retorna, perquè de manera que des de la pàgina web el pugui consultar,
visualitzar, imprimir o guardar en PDF. El model amb integració és una mica més complex i més llarg d'implantar, hi ha vegades que requereix de desenvolupament. En l'hospital remot no només necessita que hi hagi el TAC, sinó que necessita que hi hagi un arxiu d'imatges, un PAX, que hi hagi un sistema d'informació, de manera que es faci la petició electrònica de forma automatitzada. Un cop arriba i aquesta petició llenci un procés que faci que des del seu arxiu d'imatges ens arribi les imatges al nostre PAX, al nostre arxiu d'Audiat. A partir d'aquí el procés és idèntic al d'abans, al radiòleg de l'Audiat li apareix l'exposició pendent d'informar i un cop informada es retorna aquest informe mitjançant missatgeria d'integració i s'inserta a la història clínica del pacient de l'hospital que ha fet la prova, de l'hospital remot. Això voldria simular la pantalla en què es seleccionen totes les exploracions que es vol enviar a l'Audiat per ser informat, o sigui, les que s'informaran fora de l'hospital remot. I això és el que llança el procés d'enviar les imatges de PACs a PACs i de la petició electrònica amb el motiu de l'exploració i amb totes les dades que comentàvem abans. I el resultat és que en el sistema d'informació de l'hospital remot, doncs l'informe resultant queda insertat, com deia, a la història clínica. Aquí tenim aquesta gràfica que pretén donar l'evolució dels número de centres que hem estat donant aquest servei al llarg de tots aquests anys. Com deia, vam començar l'any 98, però aquí tenim dades des de l'any 2000 i veiem com el número de centres que donem servei doncs ha anat augmentant. És també molt interessant veure que el número d'exploracions també ha anat augmentant al cap d'aquests anys. Diríem que fins a l'any 2005 doncs, ha estat un creixement lineal i que a partir del 2005 doncs, gairebé tenim un creixement exponencial, o si més no, la pendent de creixement doncs, ha variat en augment. També veiem que l'any 2005, suposo que degut al tema de les retallades i a la contenció de costos, doncs, va baixar una mica respecte a l'any anterior, però tot i així és superior a l'any 2009. Aquí també presentem aquesta taula on tenim un llistat de tots els centres que en algun moment han donat servei. Aquí destacaria doncs, l'Hospital de Calahorra, a La Rioja, que vam estar donant servei doncs, durant uns anys, ara ja no li donem servei, o per exemple l'Hospital de la Vall d'Aran, que sí que estem donant-hi servei, com hospitals doncs, més remots en el que alguna vegada o els hem donat servei o que els estem donant. Bé, el creixement aquest de la demanda el que significa és que és un sistema exitós, que dona una bona solució i que és una bona manera, un bon servei, però també ens presenta problemes a l'Audiat. No? Quan vam començar l'any 98 hi havia un sol radiòleg donant aquest servei, que era el radiòleg que estava de guàrdia a la pròpia Audiat o al propi Parc Taulí de Sabadell, i a la vegada estava donant aquest servei. Amb l'increment de la demanda i sobretot amb pics que es produeixen al cap de setmana, doncs ja l'any 2005 es van haver de doblar el número de radiòlegs que durant el cap de setmana estaven donant aquest servei, estaven fent aquests diagnòstics. I a finals del 2010, principis del 2011, amb aquest últim increment que he esmentat, doncs es va plantejar la necessitat de que hi hagués un tercer radiòleg. El problema aquí és que l'increment de la demanda, de l'activitat, no costejava el preu de tenir un tercer radiòleg de guàrdia. No? Llavors, com a solució es va pensar, i per abaratir una mica el servei o per no repercutir l'increment de cost en els clients, es va pensar en que aquest tercer radiòleg, durant els caps de setmana, treballés des de casa. I això doncs, tenia com a avantatge que el cost del servei era inferior. Si no, doncs, haguéssim estat en una situació de morir d'èxit gairebé. No? I això és una mica el que explico aquí, èxit de la solució, creixement important del volum, necessitat d'incorporar més radiòlegs,
a més, aquesta incorporació d'aquest tercer radiòleg es va fer extensiva a altres hospitals i ara mateix aquest servei, aquest diagnòstic que fan des de casa, doncs no només el donen els radiòlegs d'Utiats, sinó que també hi ha radiòlegs de l'Hospital de Terrassa, radiòlegs de Granollers, radiòlegs de l'Hospital Clínic, de manera que hem anat a un model totalment descentralitzat i hem tingut el repte d'oferir eines perquè aquesta activitat es pugui fer des de qualsevol lloc. Com hem fet això? Doncs, bueno, hem hagut d'adaptar un minut. Us intento anar molt més ràpid, gràcies. Hem intentat adaptar les nostres eines, les hem fet una interfície web doncs perquè el radiòleg ho pugui treballar des de casa. Això és la interfície web on l'usuari es pot identificar. Se li presenta un llistat, l'usuari, refereixo al radiòleg des de casa, se li presenta un llistat de totes les exploracions que té pendents d'informar i al seleccionar una li apareix aquesta pantalla on pot veure el motiu de l'exploració, pot pitjant aquests botons doncs pot veure les imatges amb el visor que ara us ensenyaré i pot escriure l'informe. El visor és el RainViewer, que és un nou producte. Pels que ja conegueu els altres productes, és el substitut del RainJava, és un visor clínic avançat, multipartamental, que pot veure no només imatges radiològiques, sinó vídeo, electrocardiogrames, PDFs, CDAs. És de desplegament web, molt important perquè, com sabeu, tenim els radiòlegs treballant des de casa, pot gestionar usuaris i, això és molt important, utilitza tècniques de streaming. Els radiòlegs que tenim treballant des de casa estan utilitzant ADSLs o inclús mòdems d'aquests 3Gs, de manera que hem optimitzat molt el que ells puguin veure les imatges d'una manera molt àgil i ràpida, inclús amb aquestes xarxes de poc ample de banda. Això es fa gràcies a que tenim un tercer element al mig, que és el RainViewer Caché, que és el que prepara aquestes imatges per mitjançant tècniques de streaming doncs, es vegin molt, molt ràpidament. El servidor aquest de streaming que posem, el posem a la DMZ i és el que permet veure les imatges des de fora. Aquest és l'aspecte que té el RainViewer. Ocupa, com veureu, és un visor que ocupa tota la pantalla, distribueix les imatges per sèries. Sempre visualitza primer la primera imatge de cada sèrie, de manera que de manera molt ràpida doncs el radiòleg ja es situa amb l'exploració. Té les eines avançades, la botonera d'eines apareix a dalt de tot de la pantalla quan hi poses el cursor. I té doncs eines de zoom, rotacions, les eines bàsiques que utilitza, mesures, etc. No? També té algunes eines avançades, com per exemple aquesta, on s'indica la sèrie seleccionada com talla amb les altres sèries, ja sigui amb una ratlla, per exemple la línia aquesta blava, o amb un pla. Té eines que s'anomenen de hanging protocol, de com es disposen les imatges depenent de l'usuari i de l'exploració. I bé, això no té res a veure amb teleradiologia, però també volia mostrar doncs, que és una eina capaç de mostrar altres tipus d'imatges o gràfiques com electrocardiogrames, que disposa d'eines de mesures en mil·lisegons i mil·liamperes d'aquests electrocardiogrames. Imatges PDF, per exemple, aquestes d'oftalmologia, o informe d'esperimetria, que és un document CDA que ens va cedir el Departament de Salut, etc. No? És un visor multipropòsit, però que té les eines suficients com per poder fer el diagnòstic aquest que us deia del radiòleg des de casa seva. I ja estic, ja com a conclusions, diríem que bé, el radiòleg ha estat informant des de casa des del març del 2011 amb plena satisfacció, que s'han realitzat prop de 4.000 exploracions informades des de casa, que és un sistema que ha suposat un estalvi de costos i ha sigut un èxit. I ja està, moltes gràcies per l'atenció. Moltes gràcies. Fem les preguntes al final millor, no? Ara a continuació parlarà Matías Lizana García del Tecnocampus sobre wifis, workflow en institucions de salut. Bé, bona tarda. Bueno, gràcies a l'organització també per estar aquí. Jo em dic Matías Lizana i us vinc a presentar el projecte Wifis.
Intentaré ser una mica, anar una mica ràpid també. Bé, he fet la presentació en castellà però us parlaré en català, vale? He tingut una confusió, però bé. L'escenari que es planteja del projecte Wifis bàsicament és cobrir la necessitat que hi ha de tan gran, diguéssim, de derivacions i consultes online. És a dir, perquè n'hi ha moltes i llavors el problema que genera bàsicament és que a l'hora de comunicar dos hospitals, com tots sabreu, doncs s'ha de crear una aplicació que els comuniqui i normalment, per el que el temps ens ha demostrat, doncs aquestes aplicacions es fan a mida i bé, cada cop que surt la possibilitat de comunicar amb un altre hospital doncs es fa una altra aplicació, etc, etc, fins que això acaba derivant en un cúmul de comunicacions que, com tots sabeu, doncs, ha esdevingut un problema i això s'ha d'arreglar, no? L'objectiu del projecte Wifis, que és el punt fort d'aquest projecte, diguéssim, que és estandarditzar d'una banda els processos i les comunicacions que hi ha en l'àmbit sanitari, que serien aquestes derivacions i les consultes, i d'altra banda centralitzar el sistema de manera que la informació flueixi per un sol punt i no hi hagin tantes comunicacions entre hospitals. De manera que l'escenari que tindríem seria igual que l'anterior, als mateixos hospitals, però ara podríem veure una plataforma central per on fluiria aquest flux d'informació. Els hospitals es connectarien punt a punt virtualment, però físicament estarien connectats a una plataforma que faria d'enrutador i els permetria doncs, fer una integració de la informació molt més fàcil. Per tant, el projecte Wifis el que promou és, d'una banda, la integració d'aquesta informació i d'altra banda la interoperabilitat en quant a informació que viatja pel sistema. Bé, com a tot projecte, el plantejament bàsicament s'ha fet en tres parts. Primer de tot unes especificacions on un grup d'experts s'ha reunit per decidir com serien els casos d'ús d'aquest projecte, els fluxos que s'haurien de tractar. Després, seguidament, la part d'implementació, on ja explicaré a continuació que s'ha fet un projecte pilot a Calella, amb una plataforma d'integració per InterSystems també i és on s'ha provat que aquest sistema funcionava i finalment una implantació on s'ha plantejat com s'hauria de fer la integració a cada un dels centres dels hospitals perquè sigués fàcil d'implantar i funcionés bé. Per tant, l'objectiu, com ja he dit, és la interoperabilitat i la integració i aquí tenim una mica l'equip de persones que han participat. Bé, llavors començant per les especificacions, com he dit, l'objectiu a cobrir és la interoperabilitat, però s'ha de veure exactament quins són els processos que es volen tractar i en el projecte Wifis, bé, com hem vist abans a Modiat que s'ha comentat que hi ha molta demanda de radiologia, doncs es va decidir començar atacant aquest punt, que és el que cobria el major rang de demanda. I llavors el que s'ha fet bàsicament és definir uns casos d'ús que tenim aquí, que són les derivacions, les e-consultes, que són les consultes a distància, diguéssim, és a dir, sense haver de derivar el pacient, i les cites. Aleshores, per fer aquestes especificacions s'ha dissenyat una guia que defineix aquests casos d'ús, també defineix la missatgeria que s'hauran d'enviar a aquests hospitals entre ells, com s'hauran d'enviar, quina serà la informació que viatja dintre, i també definir la codificació, és a dir, com està codificada aquesta informació. Tot això, evidentment, s'ha fet doncs, a base d'estàndards i això, la guia aquesta el que ens proporciona és una independència tecnològica de tot el sistema, de manera que els casos d'ús estan definits simplement per veure com s'ha d'enfocar aquests fluxos i llavors diguéssim que la tecnologia ja ve després. Els estàndards que s'han fet servir, doncs, majoritàriament, doncs, AQL7 per la missatgeria, DICOM per la imatge, CDA pels documents i després els estàndards semàntics de codificació com pot ser SNOMED o LOINC o CERAM. I això està en ampliació també. Aleshores, pel que fa als casos d'ús, doncs, com he dit, primer es va fer una definició funcional a nivell de com eren els processos en els hospitals i després es van agafar aquests casos d'ús i es van especificar mitjançant la missatgeria AQL7 i llavors aquí teniu un exemple de com es faria, per exemple, una petició de nova comanda clínica, que seria doncs, enviar un missatge a AQL7 de petició i el retorn des del centre. No entro molt en detall, tampoc
Aleshores, aquí tindríem un exemple de missatge. El que s'ha fet és definir com uns excels també per tenir els missatges ben definits, perquè amb una guia és una mica complicat, llavors aquí es veu molt més fàcil, on s'especifica cada un dels camps, i després proporcionar també els missatges en format XML perquè ja es tinguin unes plantilles amb les que poder començar a treballar i sigui fàcil d'integrar el sistema. Pel que fa a la implementació, doncs, com he dit, s'ha fet un projecte pilot a Calella, al Consorci Sanitari Maresme la Selva, i s'ha fet servir la plataforma tecnològica Ensemble d'InterSystems, que bueno, està basat bàsicament en la tecnologia Enterprise Service Bus, amb adaptadors d'entrada i sortida, processos, i llavors també amb característiques de monitorització que bueno, serveixen per anar mirant tota la informació que viatja per allà. Llavors, la potència que tenim amb aquest projecte al Wi-Fi és, com he dit abans, de la plataforma central, ens permet controlar, o sigui, veure tota la informació que flueix, i els hospitals es poden connectar només a un punt, podent-se connectar alhora a tota la xarxa d'hospitals que estan connectats a Wi-Fi, no només entre ells. Va, llavors, una mica aquí alguna funcionalitat, com tenim l'enrutador de peticions i l'enrutador de DICOM també. Simplement el que s'ha fet és ficar com un panell d'administració on es podran anar afegint les IPs dels centres i dels PACs per poder anar ampliant aquesta xarxa d'hospitals dinàmicament sense haver de tenir molts problemes. I llavors, pel que fa a la implantació, doncs, es proporcionen dues solucions, que seria o crear un software homologat que es basa en les especificacions de Wi-Fi i llavors a partir d'aquí ja s'integra en l'hospital directament, o també l'altra solució és baixar-se totes les especificacions i fer un desenvolupament propi des de l'hospital, sempre i quan obligatori seguint aquestes especificacions perquè tothom estigui d'acord i funcioni bé el sistema. Amb la idea de que finalment aquesta connexió sigui el més plug and play possible, de manera que sigui molt fàcil de connectar i aquesta xarxa es creï d'una manera ràpida i senzilla. Actualment, com he dit, el pilot s'ha fet entre Calella i CETIR, on s'han fet ja moltes proves i el sistema està funcionant. Ara altres proveïdors també ho estan incorporant, i ara actualment el que s'està fent és definir aquesta plataforma central i com desplegar el projecte en si. I bé, com a quatre punts futurs, doncs tindríem solucionar incidències que es van trobant per al camí, com en tot projecte. També mirar la ubicació de la plataforma, ja que ha començat ara a Calella i s'hauria de moure de lloc també. Llavors també resoldre el tema de les peticions online, que seria fer les cites, o sigui, sense haver de portar, sense que el pacient l'hagi de demanar a l'altre hospital, sinó des del mateix hospital on es fa la demanda ja poder demanar hora de manera online. També fer l'ampliació de teleradiologia. La teleradiologia ja està definida en el projecte, però seria ja posar-ho en pràctica. Després tindríem també aplicació de regles de gestió d'oferta i demanda, és a dir, que es pogués enviar a la plataforma, o sigui, un hospital pogués enviar un missatge de petició d'una prova i llavors que la plataforma sigués capaç de decidir a on s'envia aquesta prova, a quin hospital. Una mica regles, diguéssim, intel·ligents. Després també tindríem la consulta online i bueno, la possible vinculació amb la CPS. I llavors jo us animo doncs, que us baixeu tota la informació de la pàgina oficial de l'oficina estàndards del departament i aquí podeu trobar tota la informació de com implantar el sistema, amb totes les guies, els missatges, etc. I això és tot. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, l'experiència que us vull mostrar és un treball conjunt del Servei de Documentació i del Departament de Sistemes d'Informació i TIC del TAIA. No és una experiència novedosa a nivell tècnic ni a nivell conceptual. Simplement el nostre interès ha sigut mostrar-vos amb la nostra experiència com hem afrontat un vell problema, un problema que ja era present a la història clínica en paper i que amb canvis també és present i ben present en la història clínica electrònica. Va. Per explicar doncs, això, aquesta experiència, començo per una obvietat. En els segles hi ha hagut un progrés tècnic
i, si voleu, humà, que és molt evident i que en el nostre context, en el context més d'aquí, doncs, es pot traduir doncs, en l'evolució dels sistemes d'informació i en concret de la història clínica. No? Han canviat moltes coses, però en canvi hi ha coses que no han canviat. No? I una que no ha canviat és, ja fa gairebé 2.000 anys ja ho va dir Sèneca, que equivocar-se és humà. Els humans ens equivoquem i ens continuem equivocant. Això aquí ho aplico en concret als errors en la història clínica electrònica, no tant aquells errors tècnics que cometeu els tècnics, els informàtics, sinó aquells errors de registre a la història clínica, errors humans a l'hora de registrar les dades, no? I que doncs, impliquen confusions, pèrdua de temps i poden ser potencialment mermar la qualitat i fer mal al pacient, en definitiva, no? Bé, aquí us mostro els errors en la informació més habituals a la nostra història clínica electrònica d'Altaia. Vindrien a ser com els més habituals, ho he intentat classificar, vindrien a ser com els nostres 7 pecats capitals, bueno, sembla que n'hi ha 6. I bueno, jo diria que altres institucions també, doncs, m'imagino que us sentiu reflectits en alguns errors d'aquí. Vaja, si qui estigui net de culpa, que tiri la primera pedra. Ningú em lapida, doncs gràcies. I bueno, dir-vos que ho sento, que demano perdó per aquests errors en nom d'Altaia, però a diferència del Borbó, doncs, no podem dir que no ho tornarem a fer, perquè els errors, com va dir Sèneca, es continuen produint i no ho podem evitar. Per més bon disseny que fem de la nostra història clínica electrònica, per més bé que ens organitzem, continuarà havent-hi errors humans a l'hora de registrar les dades, a part d'altres errors humans. No? Per tant, hem d'acceptar l'existència d'errors en la informació de la història clínica i el que hem de fer és saber-los gestionar. Gestionar vol dir doncs, notificar, detectar-los i, en definitiva, corregir-los a posteriori, s'entén. Bé, Altaia també m'ha après a intentar ja bueno, acceptar això. Hem hagut de superar doncs, que hem d'acceptar que fem errors i, en definitiva, hem començat a consolidar una sèrie de mecanismes, de circuits, d'eines, etc., per la notificació, la detecció i correcció d'aquests errors. En aquests mecanismes, en aquests circuits, en aquestes eines, hi fem intervenir diferents actors, entre ells, per exemple, els usuaris externs, els usuaris de la història clínica compartida, els pacients, els usuaris propis d'Altaia, de la nostra història clínica electrònica, de desenvolupament propi, de la qual n'estem molt orgullosos i estic molt content de col·laborar-hi, però que, evidentment, doncs, tenen errors de registre. No? El servei de documentació i el Departament de Sistemes d'Informació d'Informàtica. Com es relacionen tots aquests actors en el context de la història clínica electrònica i respecte a la notificació, la detecció i la correcció d'errors? En primer lloc, els usuaris externs i els pacients, en definitiva, l'únic que poden fer és notificar-nos aquests errors, els que ells detecten, per motiu de l'ús que fan de la informació, i el que fem és facilitar aquesta notificació cap al servei de documentació. En segon lloc, tenim els usuaris de la història clínica electrònica que procurem que, en la mesura del possible, siguin ells mateixos que corregeixin els seus propis errors, els de la seva àrea, el seu departament, etc. Però no sempre poden fer-ho ells, eh? Això ja ho explico més tard. Molt sovint no ho poden fer ells, per motius diversos, i el que fan és notificar-ho al servei de documentació. El servei de documentació alhora, a banda de rebre les notificacions i atendre-les, ell fa una recerca activa d'errors mitjançant diferents eines, diferents sistemes, diferents àudits, fa una recerca activa d'errors per veure més enllà del que puguin detectar els usuaris i evitar doncs, possibles mals. A partir d'aquí corregeix els errors notificats, els errors que ell mateix detecta, però, com sempre, tampoc té les eines suficients per corregir determinats errors que reporta al Departament d'Informàtica, els que no pot corregir, i Informàtica, si pot, també els corregeix.
Bueno, aquest seria una mica el circuit i els actors que intervenen. Destacar a nivell que destacaria d'aquest circuit és que a nivell dels usuaris doncs procurem, en la mesura del possible, que doncs, si són dades senzilles o coses senzilles que ho puguin corregir ells mateixos, però que sovint per motius tècnics, motius legals o senzillament per poc interès o per falta de temps, doncs no és possible que ho corregeixin, no? A més, per altra banda, hi ha determinats errors que l'usuari pot veure només una part i una altra persona, des del servei de documentació, amb més expertesa, amb més visió general, pot veure que aquest error és senzillament la punta de l'iceberg i que l'error és més gran, no? Per tant, documentació aquí realitza un paper central, un paper de referència i rep, doncs, centralitza, diguem-ne, totes les notificacions. Finalment, doncs, destacar també que en aquest circuit informàtica, doncs, ha passat a, i ha acceptat molt agradosament per ells, a no acceptar notificacions que no provenen de documentació, no? És a dir, no acceptar notificacions per altres bandes, estic parlant en general. Bé, us podria explicar detalls d'errors, en tenim cada dia, en tenim de l'alçada d'un campanar, n'hi ha de, com en recordaré tota la vida, i us podria explicar detalls dels mecanismes, de les eines, de correcció, de detecció. El que passa és que tot això, en el fons, cada institució té les seves singularitats i, per tant, entrar en aquests detalls, n'hi ha que serien extrapolables, n'hi ha que no, no? A la resta de llocs, no? Per tant, més que centrar-me en explicar els mecanismes, que n'hi ha que els tenim força bé i n'hi ha que no tan bé, em centraré en fer unes consideracions sobre cada un dels nivells, a nivell de notificació, a nivell de detecció i de correcció, d'allò del més remarcable, no? A nivell de notificació, dir-vos que hem vist que el millor, i les últimes experiències, és intentar, en la mesura del possible, no sempre ho és, que l'error es pugui notificar des del propi lloc on es visualitza l'error, no? Per exemple, doncs, últimament, doncs, hem fet que els documents que a vegades es tanquen abans d'hora, que s'assignen abans d'hora, doncs, perquè doncs, tanca i diu, ai, m'he deixat de posar una cosa, o aquí m'he equivocat, o que sigui, però ja l'ha assignat, aleshores, bueno, això té una sèrie de limitacions, es descobreix més tard. El que fem és que des del propi document, diguem-ho així, pugui generar una petició amb la informació precisa perquè arribi, doncs, en aquest cas, a documentació, que és qui valora l'error, no? A través de la missatgeria. D'altra banda, doncs, intentem tenir un registre de les notificacions per temes legals, dintre del que ja comentaré una mica el tema, no? I, per tant, en principi no acceptem notificacions exclusivament per telèfon, no? En tot cas, hi ha d'haver una notificació escrita d'alguna manera o altra, i coneixem l'autor, etc., i en definitiva, doncs, no únic exclusivament per telèfon. Pel que fa a la detecció, jo destacaria que hem de la detecció, entenent la recerca activa d'errors que fem per part del servei de documentació, intentem prioritzar la detecció d'errors abans de que provoquin iatrogènia, el que anomenaríem en aquest cas e-iatrogènia, abans de que puguin arribar a fer mal. I d'altra banda, quan s'implementa un nou tipus de registre o s'integra en diferents sistemes és quan hi ha més possibilitat d'errors. Aleshores, és aquí on hem d'actuar més a l'hora de detectar aquests errors inicials que a vegades tampoc l'usuari percep. I per tant, penso que hem de fer aquí una acció activa per garantir l'èxit d'aquesta implementació o d'aquesta integració. Finalment, a nivell de correcció, dic que intentem això, que l'usuari pugui corregir els seus errors. També destacar que el tipus de correcció que hem de fer ha de pretendre, o així ho penso jo, amagar l'error. He vist que quan s'ha tocat l'història que li compartia també ho fa, és a dir, la visió dels documents, en aquest cas,
que s'han anul·lat doncs estan amb una visió oculta. No estan... El que no podem anar amb una història clínica electrònica és amb una fe de rates al costat, és a dir, aquí l'incorrecte i aquí el correcte, no? Al costat no. S'han d'amagar, han de passar a la rere càmera i bueno, evidentment la traçabilitat de la correcció hi ha de ser, però en definitiva hi ha d'haver-hi la dada vàlida, el document vàlid. I una altra cosa destacada de la correcció és aquest, d'errors se'n produeixen de moltes menes, sempre la realitat supera lo imaginable i per tant en aquest sentit tenir un servei de referència que faci la valoració d'aquests nous errors i la correcció doncs és imprescindible, no? I en aquest aspecte doncs, el servei de documentació ens han configurat com el lloc de referència. Crec que satisfacció de tant d'usuaris com dels tècnics. Bueno, en definitiva, sempre hem d'aprendre dels errors, sempre hem de procurar prevenir els errors, hem d'anar millorant, implementant eines per prevenir els errors, però sempre, malauradament, equivocar-se és humà i, per tant, rectificar-los és de savis. Moltes gràcies. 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 Una pregunta pel Josep. Josep, amb aquest nou model, en el que el radiòleg doncs, pot rebre peticions al mateix temps no, de diferents centres, i a sobre, precisament, una de les raons és que els centres no tenen radiòlegs de guàrdia, la meva pregunta va si el vostre sistema de gestió de peticions o de les llistes de treball inclouen tot el tema de la priorització per les urgències, perquè imagina't doncs, que tens una llista de treball no, per el radiòleg que està a casa seva treballant, no? I en un moment determinat doncs, hi ha una emergència, en un moment en què no hi ha radiòleg de guàrdia, un d'aquests centres que estan doncs, confiant en aquest servei de diagnòstic. Això ho reflectiu d'alguna manera? Hi ha alguna forma que s'alerti el radiòleg de que això és prioritari davant de la resta de feina que té per fer? Sí. Primer de tot dir que de moment el sistema només s'està utilitzant per atacs urgents i per tant... doncs tot són urgents i tot està al mateix nivell de prioritat o que l'ordre de prioritat ve donat per l'ordre d'arribada. No? Però sí que el sistema preveu de poder combinar activitat programada, que seria menys prioritària, ingressat, que seria una mica més prioritari, o urgent, que seria el més prioritari. I de fet en el llistat de treball que se li presenta al radiòleg hi ha un camp, hi ha una columna on es diu aquesta prioritat. Inclús es pot filtrar per prioritats i dir doncs ara només vull veure les urgents o només vull veure els ingressats dels diferents centres o els normals, diguéssim. Més preguntes? No? Pues moltes gràcies als tres i fem la segona part de la mesa.